naps manedonat que la gent mai és tocat quan surt al carrer i fan el possible per evitar el que els pensen que és quasi un acte sexual. Jo crec que tenen por de cremar-se al contacte de l'altre cos, o es pensen que pot ser quelcom prohibit a viure-s'hi sense voler. Jo li toco un pit. Toqueu-vos, sisplau, toqueu-vos, que no s'acabarà el món, i que no s'acabarà el món, que no fa cap mal. No s'heu d'espantar, si algú de vosaltres us vol arrampar. Clar que existeix l'ocasió, et presenten algú i li fas dos petons. Resulta curiós, però et poses nerviós. Per això mai te'n recordes del nom. Toqueu-vos, sisplau, toqueu-vos, que no s'acabarà el món, i que no s'acabarà el món, que no fa cap mal. No s'heu d'espantar si algú de vosaltres us vol. Vosaltres us vol arrampar. Toqueu-vos, sisplau, toqueu-vos, que no s'acabarà el món, i que no s'acabarà el món, que no fa cap mal. No s'heu d'espantar si algú de vosaltres us vol arrampar. Venga, venga, va, va, va rápido, va, antes de que llegue. Empezamos ya, va. Venga, va. Venga, vente, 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 vente. Una, dos, va, venga, va. Va. Ya está, que se me ha hecho la bolsa. Venga, va, una, dos, tres, va rápido. Toque a un bus, you smell.